Ens trobam a l'església parroquial de Sa Pobla. Els dies 16 i 17 de novembre s'ha celebrat la 25a trobada de xeremiers. Veurem xeremiers del País Valencià, de Catalunya, de Mallorca, d'Astúries, de Galícia, de França i d'Itàlia. Quasi res. Això és el que veurem avui aquí en aquest concert. Per tant, avui Rodamón vos deixa amb unes entrevistes, evidentment, però amb molta part d'aquest concert que hauran donat aquesta quantitat de xeremiers de molts d'indrets de l'estat espanyol i també de els nostres voltants europeus. Així que vinga, benvinguts a Rodamón, a Sa Pobla i en aquesta trobada de xeremiers. Aquest xeramiers, en aquest cas gaitero, que ha vengut d'Astúries, és en Chuaco Amieva. Un Chuaco, yo te voy a decir una cosa, Chuaco. A mí me han dicho que sí, que todo el mundo conoce a Evia, pero que el auténtico gaitero de Asturias es Chuaco. Bueno, la verdad es que tenemos bastante Evia y yo de estar ahí aguantando tantos años tocando este instrumento. Y bueno, al cabo del tiempo pues se ven los resultados y del trabajo, ¿no? Entonces, bueno, luego va para gustos. Cada gaitero tiene sus seguidores y su público, ¿no? Evidentemente. Chuaco, no es la primera vez que vienes a esta trovada, ¿eh? Pues no, había estado ya hace unos 15 años como trío. Había venido con gaita, tambor y pandereta. Sí, porque hoy tú actuarás solo, pero tú normalmente tienes incluso un grupo, nos han dicho, cerca de una cuarentena o cincuentena de gente, ¿no?, de personas. Bueno, dirijo una banda de gaitas que tiene 30 componentes, entre gaiteros, percusionistas de tambor, bombo, etc., ¿no? Y luego, aparte, pues estoy también en un grupo folk que se llama Dobra. Bueno, acabamos de sacar un disco ahora hace poco, hace unos meses. Y bueno, diversifico también con las clases. Tengo una escuela también donde enseño gaita, tambor, instrumentos tradicionales asturianos. ¿Qué nos tocarás hoy? Bueno, pues primero voy a ver cómo está la gaita. A ver cómo puede dar las curvas. Esto es como... Hay que calentar. Ella también decide. Ella manda bastante, sí, manda bastante. Nada, Chuaco. Y bueno, nada, en principio tenía pensado tocar pues una alborada, una jota y un floreo, el floreo de Remis. Tres temas. Pues nada, Chuaco, muchísimas gracias y mucha suerte para el concierto de hoy. Bueno, muchas gracias. Y encantado. Encantado de estar aquí. I ara hem sortit de l'Iglesi perquè pràcticament tots els xeramiers estan fent proves de so i tenim en Antoni Torrents, evidentment president d'Albopàs i alma mater de pràcticament qualsevol cosa cultural que pugui passar per la Pobla. 25 anys de trobada és... Qui t'ho hagués dit el dia que començàreu, no? La veritat és que ni m'ho pensava ni m'ho havia plantejat. La idea era fer-la... I si d'era tenia una continuïtat, però no en la perspectiva de tant d'anys. A més, l'acústica d'aquesta parròquia és, jo diria que quasi perfecta per sentir sonar gaites, xeremies i cornamuses en general. Sí, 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 la veritat és que sempre ho hem fet aquí de dins. Abans, quan vam començar, quan hi havia més poca gent, ho feien dins la capella del Roser, que encara té la sonoritat més bona. Però llavors ja no hi cabíem i ho vàrem passar a dins l'Iglesi, però sí,
la veritat és que ningú mai se m'ha queixat de la sonoritat. Mm. I ara encara res, però quan hi ha gent de dins, encara és molt més suau. Sí, sí. Hem escoltat en Xuaco, que m'ho ha comentat, que ja havia estat qualque altre, fa 15 anys havia estat aquí, però de tota aquesta representació xeremies que tenim avui aquí, supos que n'hi ha molts que repeteixen, eh? Sí, és a dir, sempre fins ara les trobades fèiem dos grups, qualque vegada tres. Però aquest any, ja que és el darrer any que jo l'organís, el que he volgut ha estat convidar gent reduïda, però que ja hagués estat aquí al llarg d'aquests 25 anys. És a dir, en lloc de colles grosses, grupets, fins i tot un o dos o tres. Exacte, sí, dos o tres, sí, perquè considerava que és un recordatori, perquè aquí n'hi ha, en Xavall va venir la segona i la tercera trobada ja, en Dani de València també hi va venir, en Xuaco fa uns 15 anys. Això ha dit. Fa uns 15 anys que també va venir per aquí. És a dir, tot fa temps que han estat i ara mos trobam, se troben ells i se crea un ambient que és que realment a jo m'agrada. Toni, i demà, diguem, aquesta trobada que acabarà amb aquesta fira de Lutiers, a la plaça major d'aquí de la Pobla, a més amb una tocada de xeremiers, no? Una fira també que s'ha... Els xeremiers compareixen, és a dir, ja no importa que els convidem i tot, és a dir, ja tenen aquest dia sobretot el Lutiers, també venen ells tots sols, també ja no dir res a ningú. Eh? Però hi seran. Però hi seran. I molts de xeremiers que els recomanen coses ja saben que això dia i venen ja que venen a trobar també s'enduen el que els han comanat a un o l'altre, saps? Hi ha un ambient molt festiu i fem una mica de cercavila en tots els xeremiers i traiem el que tenim a la Pobla, el grif i el drac i l'anguila. Renou, ambient i festa. Fer festa, que és el que se necessita la gent. Molt bé, Toni, moltes gràcies. Doncs nosaltres ja deixem la nostra audiència amb un bon grapat de peces de ses que sentirem avui aquí a l'Iglesi i acabarem el programa a la plaça Major. Thank you.
ara ja estem el diumenge de 7 de matí a la plaça Major de la Pobla, on hi ha diferents paradetes de lutiers, xeramies per tot, gent per tot, molt d'ambient. Però, Toni, hi ha una cosa que abans mos has comentat al principi del programa, i és que te jubiles, és a dir, l'any que ve, la que podria ser 26a trobada de xeramies, ja no l'organitzaràs tu. Però està garantida aquesta 26a? Jo penso que està assegurada, perquè jo ho he fet la brara i de cop i volta la gent no ve. Però he parlat ja amb xeramies que estan disposats a fer-ho. Sí, I per part de l'Ajuntament també sé que hi ha plena disponibilitat a donar suport en el que faci falta. La trobada de xeramies, el concert que se fa en la Fira de Lutiers té relació, vull dir, si ha continuat d'una cosa va lligada a l'altra. Jo penso que sí, que és important, Encara que si per lo que fos no s'hagués de canviar i substituir el concert, no passaria res, perquè com veus aquí està ple de gent i un 80% dels que hi ha no van venir al concert. És a dir, aquí ve ser com la llonja de xeramies. Per cert, vàrem sentir el Batla ahir que te deia que està bé que t'has jubilat, però que et quedes d'assessor, vull dir que no te deixen jubilar. Eh? Bé, això no depèn d'ells. Però jo, de totes maneres, sempre he tingut una disposició a ajudar i a donar pas. Sempre m'ha agradat estar amb la gent jove i estimular-los la gent jove en tots els aspectes, tant en so de donar-los una mà en la part professional, tant els dimonis com els xeramiers, tant com en la part de gestió. Per cert, una darrera pregunta. Te vas emocionar durant el concert perquè hi va haver un aplaudiment molt llarg. Sí. En Toni ja no s'emociona. No és que m'emocionés. El que passa que trobava que era un poc exagerat i m'estimava més no posar-me per mig. Vaig quedar dins la capella. La modèstia, una de les moltes virtuts d'en Toni. Toni, gràcies i enhorabona per tot. Molt bé, i gràcies a tota la gent que ha vingut per aquí. Un d'aquests lutiers que hem trobat aquí a la plaça Major és en Jordi Aixalà. Ell és de Riudoms, a prop de Reus. No, soc de Reus però visc a Riudoms. Vius a Riudoms i fabriques a Riudoms? I fabrico a Riudoms. Anem a veure. No és la primera vegada que vens aquí, eh? No, ja portem potser uns 15 anys seguits, més o menys, que venim aquí i fer potser uns 30 que fem xeramies. Per cert, si vens aquí, han d'entendre que és perquè te val la pena econòmicament venir o vens per fer un pot d'ambient? No, vinc per moltes raons. Primer, vinc perquè, a veure, jo d'instruments com les xeramies n'hi he fet i porto ja, t'he dit, uns 30 anys fent-ne. Llavors, jo com a constructor de xeramies m'hi vaig venir aquí, tot de la mà d'en Toni Torrent. M'interessava venir perquè se'm conegués a nivell d'això, a nivell de la gent de la Pobla, que existeixo, que fem aquests instruments i que d'això. I vaja, n'he anat venent uns quants, però vaja, no... I què tal? Jordi, se pot viure d'això? Allà, en aquest cas, on vius tu, a la zona de Tarragona? Home, ja se sap que qui viu de la música viu mig malament, mig bé. Va a temporades, però vaja, en aquest cas, de moment anem aguantant, que no és el mateix. Destacava fa una estona que, precisament, tal vegada el lloc de Catalunya, això se pot perdre, però que sembla que aquí has captat que a Mallorca està més viu. Mira, a Mallorca no ho heu perdut mai, és una gran sort, i crec que no ho perdreu mai, el tocar xeramies. Potser n'hi haurà menys, potser n'hi ha més, però tocar les xeramies i ganes de fer festa sempre n'hi ha a Mallorca. A Catalunya vam voler-ho recuperar, s'estan recuperant amb moltes festes majors, l'acompanyament, en el nostre cas, són sacs de gemecs, però vaja, que crec que aquí a Mallorca no ho perdreu així com a gent.
Pot ser que allà a Catalunya faci falta un Toni Torrents? Falta, no un, faltarien 4 o 5 i que es posessin d'acord. Jordi, moltíssimes gràcies i, en fi, que te seguim, veguem molt d'anys aquí. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.